aquesta exposició és la primera de tres que ens arriben per part de la col·lecció de la Generalitat Valenciana d'Art Contemporani. Val? És un conveni que s'ha firmat a causa, gràcies a la capitalitat cultural que té el Coll i Bocairent. Doncs, tenim tres exposicions que ens arriben directament des de Consorci de Museus i s'ha escollit la Sala de la Capella per a albergar aquestes tres exposicions. Aquesta exposició, Paisatges Quotidians, és la primera de les tres i a continuació vindran una altra al setembre i després al novembre la tercera. Aquesta, per exemple, doncs, ens treballa sobretot el que és el tema dels paisatges que tenim més a la vora, no? I són tres propostes, són tres visions distintes des de diferents punts de vista. Evidentment, sempre els artistes tenen una visió molt més crítica i enfatitzen, no? allò que tot el món doncs, suposa, però tenen una capacitat de fer-nos veure la realitat molt més clarament. Llavors, doncs, a lo millor doncs, tota la urbanització massiva que n'hi ha i per exemple, també tot el tema que es van fer totes aquestes urbanitzacions que s'han quedat a meitat, en properes a la costa, entre la serra i la costa. En mi caso es una instalación escultórica que trata sobre la especulación urbanística de la periferia de nuestro paisaje, especialmente de la costa. Se compone de diferentes elementos. Por un lado tenemos una urbanización que trata sobre el modelo constructivo de la urbanización, una grúa que es como un símbolo y un icono que formaba parte de nuestro paisaje más cotidiano, y luego una serie de torres y de edificios que usa la fotografía como punto de vista donde podemos ver la mirada y el paisaje desde diferentes construcciones que en aquel momento se encontraban en estado de abandono. Tens una peça audiovisual que no és un documental i no és una pel·lícula de ficció, és una peça artística però no és una cosa rara que ningú no entén, que bàsicament és un producte de no ficció en el que retracte el meu voltant, la realitat que jo vivia i les realitats quotidianes de la ciutat de València d'una manera alhora poètica, alhora realista, i en la que trate de contrastar les imatges amb el que es trobem dia a dia i canviar-les de context perquè les vegem d'una altra manera i reflexionem sobre moltes coses que d'altra manera es trobem davant de nosaltres i no ens parem a pensar. I crec que està fent-se una aposta molt important per la cultura i per l'art en Alcoi. Jo he tingut la sort d'exposar a la Ibamcada, d'exposar a la Capella més vegades, d'exposar a la UNESCO fa anys, gràcies a Rubén Fresneda, del que me'n recordo moltíssim, i he tingut ocasió d'exposar més vegades i sempre és especial, sobretot per poder contar-li a la gent de prop o perquè vinga gent que normalment no vindria a València o altres espais on exposa i que sí que poden vindre així i enterar-se del que faig. He planteado invertir la perspectiva en la que normalmente se plasma en la historia del arte la representación del mar. Normalmente se hace desde el continente, mirando al mar, y en este caso planteo este gesto, esta inversión, es un paisaje invertido, para mostrar de alguna forma lo que se ve desde dentro del mar, que son estas aglomeraciones de apartamentos fruto de la especulación, una especulación que surge precisamente de la necesidad o del deseo de contacto con la naturaleza, de la visión del horizonte marino y del contacto con el mar. De esta forma, con este pequeño gesto de invertir la perspectiva, esta idea se plasma plásticamente de forma bastante eficiente, creo. Estas fotos, el proceso es complicado, hubo todo un proceso de ensayo y error. Yo trataba de desarrollar una plantilla que me permitiera expresar lo que quería, que son dos niveles, un nivel más romántico y luego contrastado con la parte de especulación inmobiliaria, de aglomeración arquitectónica, y acabé desarrollando pues esta metodología que consistía en
utilizar una luz del amanecer, introducirme yo en el mar con un neopreno, normalmente en invierno, que daba la posibilidad de encontrar los pasajes desiertos al amanecer, y plantar el trípode y enfocar desde el mar estas arquitecturas. L'horari de sala, doncs, ens trobeu evidentment fins a la fi d'agost, vale? Estem oberts tot l'estiu, dijous i divendres estarem des de les 10 del matí fins a la 1 de migdia i després de 5 i mitja a 8 de la vesprada. I els dissabtes de 11 a 1 i mitja.